Balaguer celebrarà una nova edició de la Festa de l'Arpia els dies 27, 28 i 29 de maig. Fins ara, l'Arpia Balaguer Medieval s'havia celebrat al setembre i el canvi de data es produeix amb l'objectiu que les diferents escoles de la ciutat hi puguin participar de forma activa. I el tema principal és poder intentar que al màxim hi pugui participar tant els centres escolars com les AFES, com en aquest cas la canalla. El que ens trobem és que teníem una data en què en pic començava el curs, el primer cap de setmana ja teníem l'Arpia, i això feia que fos molt difícil, per no dir impossible, que els centres escolars poguessin fer res. Entre les activitats adreçades als escolars destaca una visita a la primera fira Playmobil Edat Mitjana, que se situarà al casal La Palla Bacara, una visita al safareig de la Reguereta amb una representació de l'associació Dona Rural i una visita pel mercat i pels carrers del centre històric amb un personatge que posarà èmfasi als mercats medievals, així com també un espectacle de la mà de la companyia El Sidral. Enguany, d'altra banda, recupera el campament històric al Parc de la Transsegre, on s'escenificarà la vida de l'edat mitjana amb diferents activitats per a tots els públics. Recuperem el campament històric, no d'aquella magnitud, perquè evident la pandèmia ha passat factura en molts sectors, però sí que tindrem unes 20 tendes on ens podrem fer capaços de com es vivia, com es treballava, què es menjava, perquè hi haurà un programa d'activitats molt definit on el públic podrà baixar i podrà gaudir d'aquest petit espai o d'aquest petit llibre d'història, no? També enguany es recupera la mostra d'antics oficis que s'ubicarà a la plaça del Pou per tal d'atançar-la al mercat medieval, i també aquest any es torna a celebrar la jornada d'estudis Rei Pere el Cerimoniós, una jornada que arriba a la 4ª edició i que enguany està dedicada als grans fenòmens naturals que periòdicament afecten zones del planeta. Parlarem de desastres naturals, de com terratrèmols, incendis, plagues, sequeres han afectat a la vida de l'home, quines solucions s'hi han trobat, quines incògnites hi ha al darrere, i tot això enllaça una mica també amb la situació que s'està vivint. Pensàvem que ja tocava parlar de medi natural, que tocava parlar d'alguna manera de canvi climàtic i de com al llarg de la història tot això s'ha anat també manifestant. Aquest any es tornarà a fer també l'activitat Tapegem per Balaguer, i per fer més visible la festa s'oferirà el servei de lloguer de vestuari adult i per a infants en un local situat al carrer d'Avall. La festa s'allargarà durant tot el cap de setmana i al mercat medieval no hi faltaran parades amb productes artesans i de proximitat, a més d'espectacles de carrer i actuacions musicals. El fet que el mercat medieval comenci novament divendres farà també que el mercat setmanal del dissabte es traslladi a la part nova de la ciutat.